una refinera. I fa 21 dies que els joves Units per la Lluita Sahrauí estan acampats al passeig del Born de Palma. Avui capvespre han començat un dejuni de 48 hores per protestar contra la forta repressió que pateixen els seus compatriotes residents a la zona ocupada. També demanen asil polític als sahrauís que arribaren amb pastera a Fuerteventura. Una vintena de joves sahrauís duen des del 4 de febrer acampats al passeig d'Esborn. Avui a Arbaixa han encetat un dejuni de 2 dies en què també participen adolescents mallorquins sensibilitzats amb la causa. Volen denunciar el silenci del govern espanyol mentre el règim de Mohamed VI controla i viola els drets humans del seu poble. Segons els joves sahrauís, l'exèrcit marroquí està present en totes les ciutats ocupades i du a terme tortures i detencions il·legals. Reivindiquen també que es doni asil polític als seus compatriotes que varen arribar a Canàries en pastera, fugint de la repressió. Fins que no les donin, nosaltres seguirem aquí. I perquè no els aporten cap al Sàhara, perquè si els aporten al Sàhara, el millor que poden rebre o poden... Sí, el que poden rebre és la mort. Dissabte de matí, els actes de protesta continuaran amb una bicicletada des de plaça d'Espanya. El delegat del Front Polisari a Balears veu amb bons ulls que els marroquins hagin sortit al carrer per demanar, entre d'altres, la limitació de poders del rei. Como saharaui no estamos contra Marruecos para seguir abajo de un mandato de un reino, pero los marroquíes mismos pidieron que ese reino tiene que estar como España, por ejemplo, tiene que ser una monarquía parlamentaria, por lo menos, no es una monarquía absoluta en el siglo XXI, estamos hoy en otro mundo y hay otra generación y hay otro pensamiento. Per cert, que la Regidoria de Benestar Social de Palma ha signat un conveni amb el Front Polisari per fer projectes de cooperació en campaments de refugiats.